De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals a la cita del temps de magazine. Avui anem a centrar-lo a parlar de l'activitat empresarial de la nostra comarca. Parlem de la competitivitat empresarial i és que esta setmana, per exemple, hem rebut la visita del conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, que ha fet aquest anunci important que suposa dins del context d'aquesta inversió per als diversos polígons del territori valencià, així, a Gandia, tenim el polígon Alcodar i Benieto, que van a rebre una ajuda de 400.000 euros eh, que van a invertir amb molt de sentit comú i perquè són moltes les necessitats per a potenciar aquests àmbits de l'activitat empresarial parlem d'aquesta qüestió, parlem d'empreses d'empresaris, empresàries i acudim al president de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SaforfaE Juan Pablo, tu, Juan Pablo, molt bona estona Molt bona estona, Dani eh, N'hi ha molt que parlar, eh, ajudes eh, perquè sembla que les administracions eh, públiques eh, locals, autonòmiques estatals, s'han posat les piles en això d'ajudar no? via econòmica als diferents, eh, diferents, a les diferents activitats eh, empresarial. Clar, hem de començar per fer una valoració d'aquesta visita del conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, que anunciava aquests 400.000 euros per als dos polígons. Una notícia molt ben rebuda que va a facilitar emprendre projectes necessaris per als polígons. Així és, Dani, molt necessaris i la paraula que has dit, competitivitat, és la base fundamental ara mateix d'intentar eh, ser més competitius contra altres, no contra, però sí eh, tindre millors preus, millor opcions i, i de fet les mateixes condicions que tenen altres comarques. Uh -huh. És cert que el polígon Alcodar eh, tindrà una subvenció de, de 200 i pico mil euros i el que se farà és ampliar un càrrec d'incorporació a la Nacional 332 que fa molta falta perquè ara és molt curt i els uh -huh. trailers, vehicles pesats, es, col, es costa molt incorporar-se a la Nacional 332. També és cert que el polígon de Benietos eh, s'ampliaran el que són les zones verdes, carril bici i, i de més. Tot, un, tot sempre enfocat al tema de sostenibilitat. Uh -huh. Eh, tant, eh hi ha actuacions importants com és, eh, per exemple, tot això que acabes de comentar, es comenta amb un circuit tancat de càmeres de vigilància, eh, la vertebració de carrils bici, eh, zones verdes, enllumenat públic, eh, moltes reivindicacions eh, que ja, ja podien dir que són històriques, però sembla que van a fer-se realitat. Continuem parlant de reunions, eh, perquè podríem dir que aquestes setmanes, des de farà un parell de mesos, ha sigut molt productiu. Reunió amb José Vicente Soler com a director general de Conselleria d'Economia eh, per a parlar de subvencions. Eh, va tindre lloc aquesta reunió el, el mes passat, no? Sí, el mes passat vam estar en el director general i és cert que ara l'administració, eh, sobretot l'administració autonòmica, se n'ha adonat que hi ha que invertir, i ara més que invertir en, en el sector productiu, tant industrial com els diferents sectors sectors. Eh, hi ha moltes subvencions que nosaltres de fa és eh, comuniquem a tots els nostres associats i als que no són associats que hi ha que formar part d'aquestes ajudes perquè són a fons perdut, és a dir, no és una finançació. Són diners que se donen i no hi ha que tornar perquè estan justificats contra un projecte molt, molt, molt important. També vam estar parlant en en Roser Obrer, que és la directora general de la Conselleria d'Infraestructures, sobre la CV60. Uh -huh, Va sí. estar molt, molt bé també, perquè a part Roser eh, és ingenier de camins, i és una persona amb molt de criteri i que sap molt bé de lo que està parlant. Això uh -huh. es, es notava molt en el tema de, de com desenvolupat el projecte i, i de més. Ah. Uh -huh. tornem a parlar de l'autovia del Borquí, eh, que es va quedar eh, a mitjan camí, no va arribar a connectar amb, amb tot el conjunt de la comarca de la Safor. Eh, és una infraestructura de comunicació fonamental eh, per allò de la competitivitat empresària, perquè els accessos són fonamentals per a qualsevol eh, territori pel que fa a la indústria. Així és, la logística és un dels mm. punts més importants per a les empreses i per a les persones, ja que connectar les comarques i les infraestructures que són supracomarcals mm. són de necessitat imperiosa. Ja s'ha aprovat el projecte bàsic del tram L'Olleria-Terrateig, ara està en exposició pública, mm. s'ha de fer l'execució, adjudicar, però hi ha un compromís de la Generalitat com a prioritari aquest tipus d'infraestructura. Intentaran fer-ho dins de la legislatura per a, a donar-li eeix dinamisme a les comarques que necessiten. i sobretot, eh, el tema logístic eh, és un cos molt important, tant econòmic com de huella de carbó. Uh, és segur um, que quan més eh, estructurat està tot el, tot el viari i tota la red de, de carreteres sí. és molt més eficient i molt més sostenible aquest transport. Uh -huh. eh, jo diria que és una assignatura pendent el tema de, de la comunicació a través de les diferents vies de, de, de transport. Eh, és una peça, una assignatura que continua sent eh, una assignatura pendent, no? Per, a, per a això deia jo, que sembla que és eh, implicació de les administracions com que ara han obert els ulls i diuen això ho hem de solucionar perquè estava pendent des de fa molts anys. Sí, des de fa molts anys, de fet, fa 20 anys, 21 anys sí. que des de fa s'està es, reivindicant i des de antes, és a dir, les comarques, com bé comentàvem abans, tenen que estar comunicades, el problema que tenim ara mateix, que encara està enquistat, és el tren de la costa, com connectar sí. la Marina i la Safor, Ahí tenim una assignatura pendent molt gran, però veiem que s'ha quedat un poquet, no parat, però està en stand-by des de, des de fa molt de temps. Hi ha ja que recordar que ja hi havia tren abans. Sí, eh, fa ja. 50 anys hi havia tren, ara no podem perdre infraestructures. De fet, el que hem que fer és tenir més infraestructures. La ja. c 60 sí que és cert que ara ja s'està retomant, i sobretot el que és molt important és que les comarques tenen sinergies eh, molt molt col·laboratives, és a dir, l'Alcollà, tant l'Alcollà com la Vall d'Albaida Baida tenen molta indústria mm. i la Sa té molt de servei i mm. molta, molt de turisme. És a dir, se complementa d'una manera mm. molt bona, a part de que també hi ha un, una connexió en tema industrial, per supòs. Mm. Eh, L'accessibilitat és important, però també la digitalització, i ja aquesta era al dia. Pel que fan les últimes tecnologies, i ja de parlar una reunió amb l'Institut Valencià de la competitivitat empresarial eh, per a temes de sostenibilitat i subvencions en aquest àmbit de la digitalització. Molt bé, subvencions, jo crec que és la paraula sí. clau, la paraula clau i, i que quede molt, molt present en quant a, a aquesta ajuda de l'administració que funciona, és a dir, el IBACE és un, un institut, un organisme dins de la Conselleria d'Economia que funciona perfectament, funciona uh -huh. molt, molt bé, i hi ha que aprofitar-se en aquests moments perquè de vegades hi ha subvencions que se queden sense, sense acaparar tot el pressupost que tenen. Mm. També és cert que eh, les xicotetes empreses pareix que no tinguen eh, capacitat per a eh, optar a aquestes subvencions, però és tot el contrari. Ara el que es va fer és, conforme va dir el, el director general de, de la Conselleria d'Economia, se va a premiar o se va a ficar el focus en les empreses microempreses i, mm -hmm. i xicotetes empreses, molt, mm -hmm. molt important. Eh, parlem també d'eficiència energètica, que és l'altre aspecte eh, que afecta molt a, a, tot el, a tot el teixit del comerç de la indústria. Molt bé, això va ser, de fet va ser desfús ahir, vam sí. fer la, la jornada i aquesta eficiència energètica ve apoyada una altra vegada més per subvencions de l'IBACE i els fons europeus de reestructuració i reconstrucció contra Covid d'Eneu. Aquests fons venen directament per sostenibilitat i eficiència energètica i també el tema de productivitat mitjançant la digitalització de tots els processos de les empreses. És a dir, que aquestes subvencions que s'estan generant des de l'IVACE vindran recolzades en fons europeus i només aniran cap a aquest tipus d'actuacions. Mm -hmm. eh, podem dir que és l'any... I ara tot això eh, torna a reafirmar l'aspecte que sempre que parlem amb, amb el teixit empresarial, allò de important estar tots junts, eh, sota paraigües de la federació, perquè totes les línies de subvenció suposa un tràmit administratiu, paper, paper, sol·licituds i més paper, eh, que suposa que des de FAES s'ajuda no, a totes les empreses. Clar, és molt, molt important estar dins de la federació, dins de l'associacionisme, per, només per egoisme propi, L'egoisme propi en el bon sentit de la sí, paraula. De competitivitat. De competitivitat i torna a remarcar, una subvenció a fons perdut, eh, en este cas, en la nostra empresa directament, ens donaren en dos eh, processos de subvenció, digitalització i indústria 4.0, eh, 180.000 euros. És a dir, són 180.000 euros que entren directament a la caixa i a la tesoreria de l'empresa subvencionats contra un projecte és competitivitat i ajuda, però no financera d'una financiació com l'Institut València de Finances, que també té uns, uh, uns ratios molt, molt bons, uh -huh. sinó que són diners directes. És a dir, és com si obris la porta de, o, o obris la porta de la teva empresa i te trobes un, un xec al portador uh -huh. de -huh. diners. Molt, molt important. Molt sí, important. La veritat és que sí, perquè hi ha altres subvencions que suposa hipotecar el futur eh, quan parlem de, de tornar a arribar els interessos, que aquest és el, el problema. Com diem, Eh, fa per avui, fa per a demà, com diem en València, que no és el cas este. Eh, ens anem un poc ja més a l'àmbit més local, no? Estem en, en Gandia, encara que recordem que estem parlant de FAES, eh, que té l'àmbit d'actuació comarcal. Però pel que fa a Gandia, eh, Juan Pablo, parlem de l'ajuda dels xecs consum, que fa, un, fa uns dies l'Ajuntament eh, eh, va decidir, en col·laboració amb entitats comercials de la ciutat, va decidir ampliar el període eh, per a que aquells que estiguin interessats es puguin inscriure en aquest consum. Eh, de moment eh, ja s'han adherit eh, més de 350 comerços eh, important, això consum per a donar una espenta al comerç. Mm, una espenta al comerç i, sobretot, hi ha una, un aspecte molt important a remarcar. La federació és el catalitzador. La federació no és eh, la responsable en quant a assignació a diferents empreses o elecció de projectes. Mm. Això n'hi ha que donar molta importància i remarcar-ho uh -huh. perquè gràcies a la federació a aquests a dos projectes, tant Check com SUM, com la plataforma d'e-commerce, que ara també comentarem, s'estan sí. eh, eh, generant i desenvolupant, per supost, l'Ajuntament dona els diners, però qui fa que pugui ser aquest projecte real és la federació, perquè és l'organisme que necessita l'administració per a no fer un concurs. És a dir, l'administració sempre ho diem que és un elefant i necessita que sigui molt àgil i doneu-se compte que en, en no res i sos xecs o consum estaran al, a l'abast de la ciutadania. Sí que és cert que ràpidament comentar com funciona el xec consum. El xec consum és una subvenció eh, que té que donar una partida pressupostària que ha donat l'Ajuntament de Bandia d'un milió d'euros Mm. Vale, ese millo d'euros pressupost no té que cambiar les situacions tan dolentes que tenen les empreses i comerços, que és molt molt dolent, però sí que és cert que és una manera de dinamitzar un poc i a la gent donar-li una espenteta de dir, bueno, sí. anem un poquet a ajudar. Doncs, ese ese 50% bé, bonificar per l'ajuntament i el 50% el fa directament la persona que que un producte. Mm. Eh, entrem ja al detall d'aquesta de, de altra plataforma que comentàvem, eh, que també és fonamental per a, per a tot el comerç, en aquest cas de, de Gandia Comerç. Parlem de e-commerce, eh, comenta'ns. Sí, l'e-commerce és un dels projectes que va, va nàixer des de l'inici de la pandèmia per intentar paliar aquesta diferència que hi ha de competitivitat totalment... Eh, desregulada, perquè damunt d'aquestes grans multinacionals no paguen impostos en el nostre país, una vergonya grandíssima, i aquest eh, e-commerce, ara mateix, eh, els hàbits de consum de, de les persones han variat molt. És a dir, en, en Amazon, per dir alguna de les plataformes, eh, tenen un increment ha sigut sobre el 60% dels de seus ingressos. Això és una barbaritat contra les empreses i diferents comerços de, de tota, la, tota la ciutat i, sí. i de tot el país. És a dir, que aquesta plataforma el que ve a generar és aquesta facilitat de venda online. Sí que és cert que no és fàcil és, és complicada perquè és un projecte molt ambiciós, molt ambiciós mm. perquè no pot ser una plataforma o una web que siga colgar hi dos fotos i que siga, vamos, comprar en TPV -e, sí, és, és la imatge Clar, és la imatge i el que s'ha prioritzat eh, cosa que des de fa és agraïm molt a, a, la regidoria de promoció econòmica a, a Ferran Martínez és eh, s'ha focalitzat eh, el xec-consum perquè va ser directe, és molt més uh -huh. fàcil o, o menys complicat agafar i executar-lo. Uh -huh. El e-commerce està en marxa, tardarem un poc en tindre-ho perquè és un projecte molt, molt ambiciós. I ja està, ja està eh, donat a, a una empresa dins de... va n'hi un concurs públic i se va adjudicar a una empresa, se primava que fora de la, de la ciutat de Gandia, per supost, uh -huh. i ja estem a punt de De avanzar en ese desarrollo, La empresa es Creativados ¿no? uh -huh. y me con poder. fer que tot vagi un poquet més a pressa en aquest consum. Mm. Eh, donar agilitat, que també el temps és important quan parlem de, de, del teixit empresarial, d'aquesta competitivitat, de no perdre el, el tren. Eh, parlem d'empreses. Mm, bueno, hem de fer referència a aquest programa que acabem d'encetar en la programació de Telesafor, eh, que també ja saben que tots els programes es poden veure per streaming a la web telesafor.com, Empreses de la Safor, que és possible gràcies a la patrocina del BBVA, amb l'estreta col·laboració de, de FAES, per a fer aquest recorregut de, de, de de, de, podríem dir, d'un xicotet, una xicoteta mostra, perquè són moltes, el teixit empresarial és molt ric i variat de la nostra comarca. Eh, però tornant a la visita del Consell d'Economia Sostenible, Rafael Climent va fer dues visites concretes a empreses que no sé si dir que són un referent, eh, estan en camí alguna de ser un referent i que podem estar ben satisfets en la comarca. Molt, molt satisfets. De fet, eh, mostrar el potencial que té la nostra comarca, moltes vegades eh, desconegut, desconegut, sí. i, i per mi el primer <laughs> desconegut, eh, gràcies a aquest programa, aquest programa que està molt, molt, molt ben fet. Eh, vosaltres heu apostat eh, per una realització i una implicació molt gran en el projecte. DUEA ha patrocinat al 100%, és a dir, que gràcies a DUEA, per supos, se pot fer, el desenvolupa eh, té les i nosaltres estem un poquet com a, com a apoyo, no? Eh, estar mm -hmm. ahí per, per donar aquest suport eh, a les diferents empreses. Empreses que van, de fet, l'últim programa que va a va ser sobre autos i sí. És cert aquest que autos i ja que recordar a, a telespectadors, a la gent que està enfront de, de, de Vicky Foods sí. en Gandia, a l'entrada de l'Avenida de València. És, és cert que no se veu, no? no, se veu el potencial, però estem parlant d'una robòtica, una intel·ligència artificial i big data sobre defectes que hi ha en les carrosseries dels cotxes en pintura. Estem parlant d'imatges de, de eh, al detall i clients com Tesla. És a dir, estem parlant de, de... Són referències, sí que són referències. Per altra banda, una empresa industrial, Tableprint, que està a Miramar, mm. eh, una de les grans desconegudes, també. Una empresa que ara mateix està en una implantació de projecte de digitalització i robotització de tots els processos productius i en un projecte molt, molt important d'innovació. Ells es dediquen a fer, eh, subministren eh, els elements bàsics per a fer el que seria el packaging de totes les, les empreses, sobretot d'agroalimentària. Mm. Empreses eh, referents a indústries eh, potents a la nostra comarca. Mm. Hi ha un sector, eh, ja per anar finalitzant aquesta entrevista, Juan Pablo, hi ha un sector com és el de la immobiliària eh, que, clar, més aquest context de la pandèmia, ha patit molt eh, pues, en la seva activitat, s'ha ralentitzat o no, no ha paralitzat del tot, però ha tingut unes pèrdues importants i continua preocupante perquè clar, este context de la crisi sanitària de la pandèmia dificulta eh la visita de eh possibles compradors eh a vivendes que estan en venda des d'altres territoris de, de l'Estat. Eh, és una situació que, que hem de tenir en compte. És una situació que ens preocupa. De fet, ja se va manifestar el nostre, no malestar, no? però o sí, sigui, aquesta dificultat en fer negocis eh, en plena pandèmia. Està clar que encara estem mm. en pandèmia, però eh, donar aquesta possibilitat a, de, de comunicació entre comunitats autònomes, mm. és imprescindible per a la venda de, de propietats immobiliàries. Hi ha que recordar que eixa, eixa, eixa mobilitat queda supeditada a, una, a un moviment totalment imprescindible eh, per persones dependents o feina però directa. És a dir, l'administració sí. considera que una persona que va a comprar-se una segona vivenda no és una activitat imprescindible i dona, fica dificultats per a poder-se desplaçar. Bueno, no és imprescindible per supòs que ho és per les immobiliàries mm. i per a la persona que vol invertir deixar-li, dir-li que no pot vindre a veure el pis i tindre que fer video, videoconferències o 3Ds que han tingut que reconvertir-se les immobiliàries és una de les coses que nosaltres intentem des de fa és eh, que solucionen. Mm. A veure, pues, posem ja el punt i final, bueno, estem parlant d'ajudes, de, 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 no? de subvencions, que les administracions sembla que s'han posat les piles no? en aquest sentit, en aquest temps de, de preocupació de crisi sanitària amb la conseqüent crisi econòmica. Però clar, eh, comptem que les ajudes arriben, que això és important. Les ajudes arriben, ja hi ha, i, i arribaran. Arribaran sobretot perquè hi haurà un control molt, molt estricte d'Europa fons a aquests fons que es destinen a lo que es tenen que de destinar. És a dir, hi ha hagut un problema en anteriors temps en quant a aquests fons no se destinaven per al que valia, ara no passarà això i sobretot... Eh, animar i recomanar a totes les empreses, tant xicotetes com, com grans, que obteneixen subvencions. Obteneixen subvencions, agafen unes empreses de consultoria que damunt van a èxit, és a dir, si no aconsegueixen la subvenció, cobren, crec que és una, una tassa de molt pocs diners, 500 euros, i poden fer aquesta entrada directa de, de tesoreria i que pugues fer aquests projectes que tots tenim en el cap, però no tenim ni temps ni diners per per a fer-los. Pues eh ara sí, ens acomiadem a Juan Pablo Turco, a president de de FAS, la Federació de Associacions de Empresaris de la Safor. Moltes gràcies per per compartir comensat per aquesta valoració de la de la visita del Consell d'Economia Sostenible, Rafael Climent, en passat per els, per els polígons, reunions reunions que mentre siguen productives, benvingudes eh, siguen eh per al benefici de tot el teixit empresarial i industrial que tenim en la nostra comarca. Moltes gràcies i a continuar treballant. Moltíssimes gràcies, Dani, i sempre per donar-nos l'oportunitat de, de comentar i donar aquest altaveu de, de les accions que fem. Mm, gràcies. Fins una pròxima. Moltes gràcies. Posem el punt i final des d'ací, de, des del centre històric de, de Gandia, en aquest test de magasin. Volíem eh, pues, tornar a posar els ulls en aquest teixit empresarial i industrial de la nostra comarca eh, per a que empresaris, empresaris, sanitàries sàpiguen que no estan a soles, que tenen diversos recursos i tenen la via, per exemple, a través de FAES, per a beneficiar-se d'aquestes ajudes, d'aquestes subvencions, d'aquestes recursos que arriben des de les diferents administracions implicades en l'interès general. Gràcies per la seva companyia. Que passen molt bon cap de setmana, ja saben, dilluns, com sempre, així, a la mateixa hora, en el magazine De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.